L'Ajuntament de Móra la Nova ha organitzat per aquest dissabte dia 23 una ballada de sardanes a la plaça de l'Església de Móra la Nova amb la cobla principal de Tarragona. El camp de futbol de Riba-roja d'Ebre acollirà el primer festival de colors de la Ribera d'Ebre amb el seu nom, que porta per títol el festival Oli Summer Festival, on l'associació de DJs de Flix assegura que l'esdeveniment s'omplirà de color i bona música. El festival serà gratuït i a l'aire lliure, i els DJs de Flix asseguren que serà el més divertit que l'any, donant obertura al preestiu. El més característic d'aquest esdeveniment és que s'ha d'anar vestit de blanc per convertir la roba en una barreja de tots els colors. L'Institut Julio Antonio de Móra d'Ebre ha guanyat el concurs Els Optimistes de Catalunya Ràdio, on han debutat contra l'Institut de Gandesa. L'equip de Catalunya Ràdio, que va desplaçar-se fins a Móra d'Ebre, i els professors i els alumnes van anar també fins a Barcelona, han premiat l'Institut amb una dotació econòmica de 500 euros que els alumnes de quart de l'ESO invertiran en el viatge de final de curs. A més, la gentilesa del Corte Inglés i per la quantitat de vots obtinguts, els han obsequiat amb un fantàstic equipament esportiu. El grup de comunicació de la Ribera d'Ebre, que està enregistrant un curtmetratge al Pantà dels Guiamets, assegura que seran protagonistes la màgia i l'orografia del paisatge. Aquest cap de setmana, un equip de 10 persones, compost per maquilladores, tècnics, actors i directors, s'han desplaçat fins a la zona per començar a preparar les primeres seqüències d'un relat cinematogràfic que s'estrena en un futur sense data encara a la televisió comarcal, un relat que compta amb màgia, amb fantasia i que jugarà un paper important les contrades del paisatge del Priorat, així com els edificis de caire molt important a la Ribera d'Ebre.